Cares de satisfacció entre els ferrers després d'acabar les peces de forja que han fet per Aigua Freda. Són dues papereres que han dissenyat per al poble i que divendres col·locaven davant de l'edifici de l'Ajuntament, unes obres que simbolitzen la tradició de ferrers i forjadors al municipi. Penso que queden bé i són maques i estic molt content, la veritat sigui dita. Content perquè és una obra que quedarà al poble d'Aigua Freda i feta meva i dels meus companys que m'ajuden, el que hi entengui una mica veurà que és forja pura. Estic molt, molt content, la veritat. Aigua Freda és un municipi molt vinculat al ferro. Antigament, el primer nom que va tenir el nucli d'Aigua Freda era les ferreries i era famós pels seus ferrers doncs, que posaven les ferradures en els cavalls i arreglaven els carruatges que anaven doncs, de Vic a Barcelona o de Barcelona a Vic, no? A Osona. L'Isidre és l'últim forjador que s'hi dedica a Aigua Freda. L'associació de veïns va voler recordar aquests orígens i li va demanar que participés a la Fira d'Artesans el passat desembre. Va ser allà on ell i els seus companys van començar a treballar en aquest projecte. La fira, podríem dir que va ser un èxit en quant a afluència de gent. Han portat molta gent i la veritat és que a tothom va agradar moltíssim el que era el sector de ferro. Si troben més gent per tirar-la endavant, la propera edició volen que el sector de la fira dedicat al ferro continuï creixent.